En un gol a través del bar, aviam què diu. Sí, normalment és més ràpid, però feia fa rato que estan... Aviam ara. Estan fent la repetició. Se'n va veure al bar. Gol, gol, gol! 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 Sí senyor, gol! Gol a través del bar, sí, gol, gol. Sí, han donat el gol. 2-1. 2-1 i què passa ara? Què passa? Expulsen algú de la maquineta de l'Eibar? Targeta. Groga, em sembla que seria groga. El segon entrenador. Bueno, bé, molt bé. Molt bé, gol. Perquè que estan fora de joc no intervé la jugada. De l'Estuani altre cop. Doncs mira, Pichichi, amb la tonteria és Pichichi. És Pichichi de la Lliga. Pichichi de la Lliga, tu, l'Estuani. En solitari.